En aquest vídeo veurem com clonar un lloc web. Per a realitzar la clonació, primer accedim al nostre SBWPANA. Accedim a l'arbre de serveis actius i localitzem el servei de hosting que volem clonar. Premem sobre el menú 3 punts i fem clic sobre clonar aquest hosting. Introduïm un nom de domini i premem sobre buscar. Finalment, premem sobre acceptar i crear. Aquest procés clona el contingut de l'hosting, les bases de dades i la configuració de PHP i WordPress. Els comptes de correu, registres DNS, comptes FTP i tasques automatitzades no es clonen. Cal esmentar que si l'hosting disposava d'un gestor de contingut instal·lat, ja sigui WordPress, PrestaShop, etc., serà necessari modificar les entrades a la base de dades que facin referència a l'URL de l'hosting original i modificar-les per l'URL de l'hosting clonat. I també el fitxer de configuració on es defineixen les credencials d'accés a la base de dades. A la versió escrita d'aquest tutorial, apareixen indicacions més detallades. Com podem veure, el procés de clonació del lloc web ha finalitzat correctament.